Jo crec que el fet de la no inclusió o de la negació d'inici de la territorialitat completa, és a dir, de tota la nació sense estat, que són els Països Catalans, és jo diria que un dels defectes bàsics de com es planteja aquest procés. I és un dels defectes que té el seu origen en voler plantejar un procés independentista dins dels marcs de la legalitat constitucional i, per tant, sotmès a les autonomies, que també són una constatació constitucional de com s'havien de gestionar les comunitats humanes. Per tant, per a mi és una debilitat que el procés no contempli la territorialitat completa, però en tot cas crec que és una debilitat salvable, perquè finalment, amb la nostra idea de la construcció nacional, i la nostra idea de la construcció nacional és que la consciència nacional no és una qüestió romàntica que brota del no-res, sinó que finalment tu construeixes consciència nacional amb la teua lluita. Si acaba triomfant la nostra tesi, que és que les classes populars catalanes necessiten la independència com a mitjà per a viure millor, aquesta catalanitat no es podrà contenir en el Principat, perquè la catalanitat va molt més enllà del Principat i, per tant, el projecte d'afirmació nacional serà molt més extens que el Principat. En aquest sentit, quan ens pregunten què suma i què resta el procés en la construcció nacional, hem de tenir clar que mentre el procés es mantingui amb els lideratges actuals i mentre sigui un procés que no aspiri a canviar-ho tot, serà un procés que suposarà una passa institucional, però que no esgotarà els objectius de l'esquerra independentista i que, per tant, el país per construir el tindrem exactament igual al Principat que al País Valencià i que les Illes. De la mateixa manera que vosaltres no concebiríeu un projecte polític en el qual Euskal Herria sigui Euskal Herria sense Nafarroa i sense Iparralde, nosaltres no concebem uns països catalans sense el País Valencià, sense les Illes, sense la Franja i la Catalunya Nord. Per tant, quan nosaltres afirmem que la construcció nacional és part dels objectius estratègics que tenim com a esquerra independentista, ho fem afirmant que els països catalans són un únic subjecte polític. És a dir, que no estan sotmesos a ritme diferents, sinó estan sotmesos a burgesies diferents, estan sotmesos a realitats diferents, però que el ritme de lluita i el ritme de construcció de contrapoder a tots els països catalans ha de ser el mateix. I per això la nostra acció política també va destinada a generar espais municipalistes que plantegen la mateixa opció política a Badalona, que a Felanitx, que a Sueca, va destinada a que es generen tot de xarxes que siguin alternatives al capitalisme a tots els països catalans, xarxes que voldrem construir d'aquí a poc amb l'Assemblea Municipalista dels Països Catalans, que aspiren a construir espais sobirans de manera productiva, espais de sobirania alimentària, espais de xarxes alternatives a la cultura mercantil, espais de xarxes alternatives de defensa de la llengua i, per tant, de la identitat catalana, etc. Per tant, per a nosaltres la idea de construcció en ritmes és una idea que ens xoca amb la nostra realitat, perquè hem de recordar que qui ha posat en els últims anys els països catalans al mapa han estat les lluites, per exemple, dels docents de les Illes quan han lluitat contra la imposició del TIL, que ha estat la Primavera Valenciana quan ha lluitat contra els seus propis casos de caciquisme i de corrupció, que també ha estat una bona part de la reivindicació independentista d'aquesta part del país, que no se creu que la catalanitat acaba en el Principat i que, per tant, afirma la realitat nacional sencera, i concebem que tota lluita independentista que aspiri a construir una catalanitat lliure no pot fer-la sense reclamar la catalanitat sencera i sense saber que catalans hi ha aquí, hi ha Castelló i hi ha Manacor. En aquest sentit, també entenem que bona part de les idees que la burgesia o que la classe benestant ha volgut traslladar a aquest sobiranisme interclassista era cenyir-lo als marcs autonòmics, era plantejar-lo només en termes de la pròpia legalitat constitucional i que això és també un altre concepte que haurem de desbordar amb la nostra acció política. Mira, els moviments més transversalistes volen explicar que el fet de com s'ha guanyat l'hegemonia independentista es deu
als reiterats intents per arribar a un millor autogovern i topar-se al capdavant amb un estat totalment autoritari. Ells, quan expliquen per què la gent de cop s'ha tornat independentista, doncs donen com a raons que primer es va intentar un estatut, que l'estatut no va ser respectat per Madrid, que després es va intentar un pacte fiscal, que el pacte fiscal no va ser respectat per Madrid i que això ha anat captant la indignació. Jo crec que bona part de la lectura aquesta és certa, és a dir, ja arriba un moment, degut majoritàriament a la crisi del capitalisme, que les autonomies, com a sistemes d'autogovern, ja no serveixen per acumular més riquesa a les burgesies i tampoc serveixen per a propiciar més o menys un benestar a les classes populars. I que s'arriba a la idea que s'ha de trencar amb l'autonomia com a sistema d'autogovern perquè no és un sistema apte per a propiciar el benestar. I que això més o menys és majoritari i coincideix a partir de la crisi capitalista. Però explicar-ho això només en clau que hi ha un malestar econòmic o que tots els intents de renovació autonomista han acabat mal en Madrid és simplista, perquè finalment no hi hauria un rebrot de la consciència nacional si no fóssim un país ocupat, és a dir, si no tinguéssim al capdavant un estat que ens ha volgut aniquilar com a poble, que ens ha menyspreat com a poble i que ha estat aplicant històricament una recentralització en clau espanyola per a negar-nos una identitat. En aquest sentit, per a mi ha sigut, és a dir, el brot nacional i d'indignació és un brot que no pot deslligar-se de la lectura de la triple crisi. D'una part de la crisi, òbviament, en la relació entre l'Estat i les nacions sense Estat, que ha suposat això, és a dir, la recentralització de competències, que ha suposat una agressió constant a la llengua als països catalans, que ha suposat també l'afirmació de la centralitat espanyola en clau una bateria legal totalment absurda, com l'informe Cora, com la llei d'unitat de mercat, com l'informe de la reforma de l'administració, com la llei Wert, etc. Per una altra part, la crisi socioeconòmica que arriba amb la crisi capitalista, en la qual l'Estat arriba a la lectura de que ha d'administrar els pocs recursos que queda perquè així pot créixer millor i acumular beneficis, i la crisi democràtica i per tant la crisi de partits, on ara qui més qui menys té una pilonada de càrrecs imputats als partits i que el conjunt d'aquestes crisis ha fet rebrotar un sentiment d'indignació que s'ha conduït en bona part cap a l'independentisme, però que també es va conduir cap a l'anticapitalisme, que també es va conduir cap al qüestionament del sistema com el 15M i que ha rebrotat aquests anys amb diferents, jo crec que amb diferents expressions de descontent. Per què creiem que la lectura de que això ha sigut un invent de la burgesia és simplista? Perquè finalment la burgesia no s'ho inventa això, a la burgesia no li queda més remei si no vol veure morir el seu projecte institucional que situar-se al capdavant de les reivindicacions massives. Convergència i Unió quan comença a fer declive en totes les enquestes electorals, coincideix bàsicament el 2008, 2012, 2008 primera fita, segona fita 2012, al 2012 prenen la decisió de que si volen tenir un recorregut a les institucions han de situar-se al capdavant de les mobilitzacions populars o la gent no els veurà com un agent útil per al procés independentista. Nosaltres tenim clar, jo crec que ha format part, per sort, de l'ADN de l'esquerra independentista, que la independència és un mitjà. La independència és el mitjà necessari per a planificar tota la sèrie de ruptures que necessites per a construir una societat lliure. En aquest sentit, i citant a les ideologies que bàsicament ens nodreixen el discurs, quan Marx i Engels especulen primer sobre una teoria que després perfeccionen, que és l'explotació d'un estat per un altre, l'explotació d'una nació per una altra, arriben a la conclusió que la lluita de classes no només és la lluita per deslliurar-te de l'explotació del teu patró, sinó és la lluita per deslliurar-te de l'explotació d'una altra nació i és la lluita de la dona per deslliurar-se de l'explotació de l'home, i que aquestes tres ruptures són necessàries per a construir
plena sobirania. En aquest sentit, la independència per a nosaltres és un mitjà per a construir la plena sobirania. I a la plena sobirania s'arriba amb la construcció del socialisme com a sistema radicalment democràtic i que centra en les seues decisions el benestar de la classe treballadora i l'alliberament del patriarcat, per tant, la fi del patriarcat com a sistema de control cap a les dones que les obliga a ser persones de segona, les obliga a patir els treballs de reproducció i de cura de manera invisible i que, per altra banda, invisibilitza aquests treballs perquè són necessaris per a la reproducció del capitalisme. I en aquest sentit no s'explica per a nosaltres un projecte independentista si no aspira a la construcció del socialisme, si no aspira a acabar amb la desigualtat de gènere. Si s'aspira a construir un estat, que en el nostre cas sí que s'aspira, qualsevol procés de canvi és una pugna d'interessos entre classes. Per tant, nosaltres apel·lem des del nostre punt de vista, a la guerra de posicions respecte a qui ara mateix ostenta el poder, donada la correlació de forces. Nosaltres som força minoritària, l'esquerra independentista és força minoritària i, per tant, quan es vagi a generar una alternativa constituent, nosaltres hem de ser capaces de generar en el carrer, de generar en els espais de base popular la suficient consciència com per a que facin de força que tiri endavant aquest estat en funció de si aquest estat respondrà o no a les seues necessitats vitals. En aquest sentit, un procés constituent per a nosaltres és un procés que naix de la base, que eminentment ha de ser un mandat popular, que eminentment ha de néixer dels espais de contrapoder i que en tot cas ha d'enviar un mandat clar als que se situen al capdavant de les institucions per a que siguin capaços de tirar endavant. Però no és un procés en el qual un jutge agafa i redacta una constitució teòrica. Un procés constituent és un procés d'arrel popular, és un procés de consciència popular, és un procés que vol anar de baix a dalt, i que finalment el que vagi de baix a dalt per a nosaltres és la garantia que respondrà als interessos de la majoria de la població. Clar, primer de res dir que nosaltres, si ens hem situat a les negociacions institucionals, era perquè enteníem que havíem de fer d'aturador aquells que volien quedar-se la propietat del procés. És a dir, enteníem que havíem d'anar allà a obstaculitzar finalment que Convergència i Unió es fes propietària no només del procés, sinó dels resultats de la consulta. Per tant, participàvem en les reunions amb aquesta lògica. Nosaltres no hem arribat a cap pacte, mai. No només amb Convergència i Unió, sinó amb la resta de partits tampoc. I l'únic, diguéssim, que fèiem allà era garantir el compromís que també havíem assumit, que era que el 9 de novembre volíem celebrar un referèndum, que volíem desafiar l'Estat i que volíem fer un clau independentista. Clar, ara bé, això és veritat, que com dius tu, les institucions acaben donant una imatge que és totalment allunyada dels espais que abans t'explicava de contrapoder. Per a nosaltres, la nostra pròpia configuració com a organització política, que és una organització de base assembleària, en el qual els barris, les assemblees locals, són assemblees que estan fent una activitat política en la seva realitat quotidiana, que són els barris. Finalment, el lligam que nosaltres tenim amb la nostra estructura, que és assembleària, que és oberta i que a més pren totes les decisions que es prenen a nivell d'organització, fa que mai ens puguem allunyar de què és el que està volent el barri de Gràcia, què és el que està volent Barcelona com a ciutat, què és el que està volent les classes populars d'aquest país. Però també enteníem que nosaltres, ni som més llestos que ningú, ni acabarem no estan sotmesos als mateixos perills que qualsevol que entra a la institució. Les institucions són espais perversos de poder i són espais on es perpetua el poder també. I enteníem que ens havíem de marcar uns principis d'acció política que minimitzessin aquests riscos. Els principis d'acció política jo crec que ja són coneguts, que és una estructura assembleària en la qual es prenen les decisions de manera assembleària, que és una limitació de mandat a una legislatura, que és una limitació de sou a 1.400 euros, que és la negació, és a dir, la impossibilitat de
cap lligam amb la banca, per tant, cap crèdit per a cap acció política, i que és l'aposta per no generar una estructura de persones assalariades a càrrec de l'organització que depenguin dels ingressos institucionals. És a dir, entenem que això era el mínim per a mantenir sempre aquesta consciència sobre que a les institucions vas només a ser un reforç del teu moviment popular i vas només per a traure espais de decisió al moviment popular. Per a nosaltres el dia 9, fins i tot com s'ha mantingut ara, és un moment de desafiament amb l'Estat. És un moment en el qual entenem que s'ha d'enviar un missatge clar a l'estat espanyol per a dir-li que aquest procés tira endavant amb el seu permís o sense, però també enviar-li un missatge al govern català per a dir-li que no és un agent apte per a escenificar cap ruptura i que no és l'agent que ha de liderar el procés perquè han estat pactant l'autonomisme durant aquests 30 anys. Per tant, per a nosaltres demà és un moment també de desobediència, és un moment per a dir que s'ha perdut la por, que ja no ens valen amenaces, que no ens val sentències que ens suspenguin, que no ens val que decideixin per nosaltres, que no ens val que ens diguin què hem de ser com a poble. I també, òbviament, és un moment en el qual ens hem d'esforçar per a que sigui un moment continuat de ruptures, és a dir, perquè finalment aquest procés pugui servir a les classes populars per a viure millor. I la manera de fer-ho és que nosaltres ens fem protagonistes, que demà desbordem amb la nostra participació aquest estat autoritari, però també aquest govern que sempre ens frenarà, que sempre voldrà dirigir aquesta transició nacional, i que donem un missatge clar al món, que és finalment que aquesta part del país i que els països catalans en general no s'aturaran fins que no siguem lliures i des del nostre punt de vista fins que no siguem socialistes i menys que no siguem feministes.